Molt bona nit. L'atur ha baixat de més de 3.800 persones a les comarques de Tarragona, especialment al sector serveis a causa de la Setmana Santa. Junt amb Girona és la demarcació amb una major baixada de Catalunya, on el descens ha estat del 3,5%. Els sindicats alerten que és un descens temporal provocat pels contractes en precari del sector turístic. El govern celebra les xifres, tot i que considera que s'ha d'aconseguir encara una major ocupació. També els explicarem que l'Assemblea Nacional Catalana aprova a Tarragona el seu full de ruta cap a la independència, reclamant unitat a l'independentisme per retornar a la via unilateral. L'entitat sobiranista reclama complir amb el mandat de l'1 d'octubre i els resultats de les eleccions del 21 de desembre. En el futur, els hi puc arribar a expressar que estic segur que mai defensaré res meu amb la mateixa força i el mateix coratge que he defensat allò que és de tots. Josep Poblet s'acomiada en l'últim ple del mandat a Vilaseca després de 26 anys com a alcalde i 6 més com a regidor. Poblet no es presenta a les properes eleccions. Els ciutadans i els regidors el van acomiadar dempeus a la sala de plens. El capellà gironí Joan Planella serà el nou arquebisbe de Tarragona en substitució de Jaume Pujol. Prendrà possessió del càrrec el 8 de juny. Planella és degà de la Facultat de Teologia de Catalunya i director de la Revista Catalana de Teologia. Acaba la Setmana Medieval de Montblanc amb el lliurament de l'Espasa d'Honor al president de la Generalitat, Quim Torra, i l'estrena del nou espectacle Justa i Honor al Pont Vell. També comença el Festival Tàrraco Viva amb una recreació davant la muralla romana dels rituals de recreació d'una nova ciutat. I en esports, la cara i la creu esportiva, el CBT disputarà la fase d'ascens a l'Alep Plata després de proclamar-se campió de la Lliga EVA Lleida. Per la seva banda, el Nàstic ja ha baixat matemàticament a la segona B, quan queden encara 5 jornades de Lliga. Aquests són els titulars més destacats de la jornada, els titulars més destacats que ens deixa aquest dilluns i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. Com els dèiem, descens generalitzat de l'atur, especialment a les comarques de Tarragona durant l'últim mes. Aquí ho veuen. Quan coincideix amb Setmana Santa, l'efecte del sector turístic i de serveis s'acaba reflexant en aquestes xifres. Mirin, el descens és de prop del 3% al conjunt de l'Estat, del 3,5% a Catalunya i de gairebé un 8% a Tarragona. Junt amb Girona, la nostra demarcació registra el descens d'aturats més importants de Catalunya, especialment pel sector turístic que s'activa en aquesta època. Ara veurem les xifres per sectors. Queda clar, doncs, aquest motiu que els explicàvem. El sector serveis és on més persones han trobat feina durant l'abril. Menor és el descens en l'àmbit agrícola i l'industrial. Només puja lleugerament l'atur. Aquí ho veuen en el sector de la construcció, en aquestes 34 persones. Des del govern espanyol celebren les xifres de descens de l'atur, però avisen que encara hi ha molta feina a fer. Com destaquen els sindicats, que en el cas concret de Tarragona, avisen de la temporalitat d'aquest descens a causa dels contractes precaris, diuen, del sector serveis. Podemos tener por positivos los datos relativos al paro registrado del pasado mes y por confirmada de nuevo la tendencia favorable que muestra el comportamiento de nuestro mercado de trabajo, del empleo en nuestro país. Lo anterior no oculta, sin embargo, el drama personal y la preocupación general que merece el hecho de que nuestro mercado de trabajo aún siga contabilizando un elevado número de persones desempleades. Sí, simbolitza que cada any es troba en la mateixa situació. Bon temps vol dir bona, millor contractació, i això vol dir que quan arribarà el setembre, que perdrem aquest bon temps, vol dir que la gent tornarà a anar cap a l'atur, i aquesta situació s'ha de girar, no? Amb noves lleis, canviant les reformes laborals i estabilitzant els llocs de treball.
Quan parlem del sector turístic aquí a casa nostra hem de parlar dels creuers. Avui precisament ha entrat en funcionament el nou Welcome Center per creueristes a la ciutat de Tarragona, situat al refugi número 1. Aquí els visitants poden fer el check-in del viatge i deixar les maletes perquè les transportin al creuer. I passaran més d'un miler de creueristes al dia, 110.000 cada any. Els primers creueristes ja han utilitzat aquest matí les noves instal·lacions del Welcome Center del refugi número 1 del Moll de Costa, que a partir d'avui farà les funcions de zona d'embarcament. Durant aquest 2019 es preveu que 110.000 creueristes passin per les instal·lacions, més d'un miler per dia. Els passatgers d'uns 65 creuers l'any podran fer el check-in aquí i deixar les seves maletes. Ens hem apropat a conèixer de primera mà quin és el perfil d'usuari que tenen les instal·lacions. D'entrada, molt visitant estatal, que ja sigui per disponibilitat del creuer o per proximitat, venen a agafar el creuer a Tarragona i de pas visita la ciutat. Pues porque era lo más cerca que salía de casa. Venimos de Getxo y tenemos ahí la terminal de cruceros también, pero no salía de allí. Entonces, normalmente suele ser Barcelona o Tarragona en este caso, es la primera vez que venimos aquí. Porque nos han dicho que era el puerto y nos apetecía ver la ciudad. Es una ciudad preciosa. Ha hecho un tour más o menos selectivo de, bueno, pues ciertos monumentos romanos, ciertas cosas, vestigios culturales que tiene la ciudad. Todavía no, ahora vamos, hacemos el check-in y nos vamos, porque hasta las 9 sí creo que no sale el barco. També visitants de fora d'Espanya, com per exemple italians. El de Tarragona de moment és un port petit comparat amb altres capitals, tot i així hi ha visitants que ho veuen com un punt a favor. D'altres admeten que les instal·lacions encara tenen recorregut per millorar. Los puertos que son como este, más o menos pequeños, son mucho más agradables que esos que son muy grandes y que están deshumanizados. No sé, el de Río de Janeiro, por ejemplo, que es monstruoso, no te enteras de nada, es muy complicado. De flojo, pero bueno, si me has hecho muchas pistas, si inauguro era flojo, sí. Además han estado ahí los chicos, ahí, los que hacen el check-in y todo esto, un rato y no han dicho nada, ni si vamos a empezar, no sé qué, te tenían un poco en vilo, pero bueno. Yo hablo esta mañana por teléfono con aquí para informarme un poco y muy agradable, muy bien todo, muy bien. El projecte contempla la transformació de l'aparcament per la rebuda de passatgers que vinguin en autobús, taxi o cotxe particular. La inversió prevista és de 100.000 euros. En el que va ser l'escenari d'un dels actes centrals de la campanya del referèndum de l'1 d'octubre, la Tarraconera Plaça, l'ANC reclamava ahir justament aquí a Tarragona complir amb el mandat d'aquell dia i recuperar la via unilateral per fer efectiva la República Catalana. Així ho marca el nou full de ruta aprovat per l'entitat independentista. L'Assemblea Nacional Catalana ha aprovat aquest diumenge a Tarragona el seu full de ruta per als pròxims mesos que reclama unitat d'acció en l'independentisme i retornar a la via unilateral per aconseguir la República Catalana, donant compliment als mandats de l'1 d'octubre i del 21 de desembre. La Tarraconera Plaça va ser l'escenari de la 7a Assemblea General de l'ANC, també marcada pel record del referèndum del 2017 i l'empresonament i exili dels líders independentistes catalans. Amb aquest context, el full de ruta aprovat per àmplia majoria torna a posar la declaració unilateral d'independència en l'agenda política. Hem tornat a aprovar un full de ruta per la independència i n'aprovarem tants com siguin necessaris fins a aconseguir-la. En cas que en unes eleccions al Parlament, les properes eleccions al Parlament, se superi el 50%, ja no hi ha excuses, ja no hi ha dubtes. Fem la independència! Davant els socis de l'ANC, el president de la Generalitat, Quim Torra, es va comprometre a treballar per assolir un acord estratègic amb les forces independentistes. A l'Assemblea General també hi va intervenir el conseller d'Educació, Josep Bargalló, i per videoconferència Clara Ponsatí, Toni Comín, Marta Rovira i Carles Puigdemont. A més, la trobada va servir per presentar l'informe econòmic del 2018 i va aprovar el nou pressupost, uns procediments que havien d'estrenar un sistema de vot telemàtic, però finalment es va fer de forma manual perquè la nova tecnologia no va acabar de funcionar correctament. Això 4 dies de que comenci la campanya per les eleccions municipals, mentre Esquerra Republicana aprofitava per presentar la seva llista per Tarragona, encapçalada per Pau Ricomà, una candidatura que incorpora persones d'orígens diversos amb una part important d'independents.
L'agrupació d'Esquerra Republicana de Tarragona va presentar els 38 noms de la seva llista per les municipals. L'escenari va ser el moll de Costa del Serrallo. Un a un, Pau Ricomà va fer pujar tots els noms que l'acompanyaran el 26 de maig per intentar aconseguir l'alcaldia. Una llista amb perfils, professions i orígens diversos, amb una especial mirada cap als barris i amb una presència important d'independents, com per exemple la número 4, Paula Varas, nascuda a Xile i forçada a deixar el seu país pel cop d'estat contra Allende. Repeteixen noms de la passada legislatura com Xavi Puig, que ocuparà el tercer lloc de la llista, i Jordi Fortuny, enguany, com a número 5. Novetat, però, el número 2, que l'ocuparà Laura Castel, senadora d'Esquerra Republicana a Espanya. Juntament amb l'alcaldable Pau Ricomà, obren una llista que des del partit destaquen com a diversa i fruit de la il·lusió de portar un model nou per la ciutat de Tarragona. Una candidatura que és la candidatura que somiàvem, una candidatura molt diversa, de gent preparada, que representa perfectament la diversitat que té Tarragona. Aquesta diversitat que és una enorme força, que ha de ser una enorme força pel canvi que Tarragona necessita. També asseguren que haver guanyat les eleccions generals a Catalunya els dona força per pensar que poden aconseguir l'alcaldia. Els objectius estan clars, els objectius és guanyar l'alcaldia. Mai com ara hem estat en aquesta situació per poder fer-ho. Tarragona necessita un canvi, la gent t'ho diu, la gent ho nota, des de tots els sectors, des de tots els barris, i evidentment el partit que està en condicions d'oferir aquest canvi a Tarragona és Esquerra Republicana. Molts dels candidats també van tenir un record pels presos polítics i perseguits per la justícia. Asseguren que si els republicans aconsegueixen l'alcaldia, lluitaran pel seu alliberament i retorn. La llista es va presentar en un ambient festiu i sota un sol radiant. L'acte va finalitzar amb un vermut i concert a càrrec dels Feus Experience. I amb la intenció d'irrompre amb força en la política municipal de Tarragona, per primera vegada es va presentar aquest divendres la llista d'En Comú Podem a les eleccions del proper 26 de maig. Encapçalada per Carla Aguilar, la candidatura dels comuns vol ocupar i ampliar l'espai que fins ara ha mantingut al llarg de diferents mandats municipals Iniciativa per Catalunya. Això sí, ho volen dur a terme amb una nova manera de fer política, encara diuen no vista, a l'Ajuntament de Tarragona. El que presentem també no és només un conjunt de propostes, sinó que presentem una alternativa aquí a Tarragona, presentem una nova forma de fer política que encara no s'ha vist aquí a Tarragona. L'hem vist en diferents ciutats, però aquest any 2019 creiem que pot arribar aquí a Tarragona aquesta nova forma de fer política. Una forma de fer política que sigui més honesta, més transparent, més feminista i que marqui una mica un canvi amb la gestió de l'Ajuntament que s'ha fet fins ara. Sumem per Salou. La candidatura encapçalada per l'actual alcalde Pere Granados ha presentat la llista amb la qual concorrerà aquestes eleccions. Una candidatura amb moltes cares noves, moltes de les quals són de gent jove del municipi i amb més presència de dones que d'homes. En una sala plena de gom a gom, l'actual alcalde i candidat a la reelecció a l'alcaldia de Salou, Pere Granados, va presentar la llista de persones que l'acompanyen a les eleccions municipals. Més de la meitat de la candidatura de Sumem per Salou està formada per dones i un 30% dels integrants són joves. Darrere Granados l'acompanyen tres actuals regidors, Marc Montagut, del PDeCAT, com a número 2, Jesús Barragán, com a 3, i Julia Gómez, ocupant la quarta posició. A banda, destaquen la número 5, Esther Puig, amb càrrecs a la URB, i Sílvia Rodes, l'exdirectora territorial d'Educació de la Generalitat a Tarragona, que ocupa el desè lloc. Pere Granados destaca que aquesta candidatura és la millor per governar i l'única que tindrà només com objectiu Salou. Un grup d'homes i dones de Salou que el que s'estimen és el seu poble i que representen una pluralitat, una gran transversalitat i també, com no, una candidatura molt integradora. Aquest equip és el que té el repte de continuar amb la transformació del nostre municipi. Hem de pensar que durant aquests propers 4 anys ha de ser un salt qualitatiu i quantitatiu molt important de lo que és la renovació del nostre municipi d'una forma total i absolutament transversal. Tot i tenir la llista tancada, Granados va fer una crida a tots els assistents perquè aportessin el seu punt de vista i les seves idees al seu projecte. Perquè Salou el que necessita és gent integradora, gent que no sigui estrident i gent que sigui absolutament tolerable amb totes les idees, perquè en aquest projecte de Sumem per Salou hi cap tothom. Fora de la candidatura n'han quedat les cares més independentistes de l'actual equip de govern, com Benet Preses o Martina Furrier. Una altra de les cares més visibles d'aquest mandat, Maria José Rodríguez, tanca la llista. Finalment, la candidatura de Pere Granados es dirà Sumem per Salou. D'aquesta manera, no es dirà Units per Salou a causa d'una resolució de la Junta Electoral que obligava a canviar el nom per no confondre's amb una altra llista que es presenta a les pròximes municipals.
Continuem encara a Salou perquè el PSC també ha presentat la seva candidatura per les municipals. Els socialistes han estat en aquest últim mandat dins l'equip de govern. El seu cap de llista, l'actual regidor del consistori, David González, assegura que la seva candidatura vol treballar per millorar la qualitat de vida dels qui viuen a Salou. El PSC de Salou vol continuar millorant el municipi. Es mostren satisfets de la feina feta aquests últims anys formant part de l'equip de govern, però asseguren que ara volen avançar més i per això volen liderar el govern de Salou, que diuen no és el mateix que formar-ne part. Per primera vegada, David González serà el candidat dels socialistes a l'alcaldia del municipi. Darrere seu l'acompanyen dos dels actuals regidors a l'Ajuntament, Daniel López com a número 2 i Estela Baeza en tercera posició. González assegura que la seva candidatura té com a principal objectiu millorar la qualitat de vida dels habitants de Salou. L'equip que jo m'agrada denominar l'equip Revolucionem Salou són persones de Salou pensat el projecte, no? El projecte que hem format, aquesta candidatura que encapçalo, com comentes, són persones de Salou dedicades a treballar per Salou. Bàsicament, el que volem tirar endavant és un projecte, el projecte socialista, que té com a eix principal les persones i totes aquestes polítiques socials que hem començat a treballar aquests anys a govern, però el que volem és fer més. Volem que Salou continuï evolucionant i, per tant, totes aquestes persones que m'acompanyen s'hi deixaran la pell per treballar pels salouencs i salouenques. La llista del PSC de Salou està formada per 6 independents, entre ells destaca Gerai Moreno, que ocupa la quarta posició de la candidatura. En aquest acte de presentació hi van participar dos amics del partit del cap de llista que van lloar la seva figura, Javi López, eurodiputat del PSOE, i José Crespín, subdelegat del govern espanyol a Lleida. Fa 4 anys, el PSC de Salou va treure un dels pitjors resultats locals, quedant en tercera posició i aconseguint 4 regidors. Vilaseca en Comú ha rendit comptes davant la seva militància del seu treball durant aquesta legislatura a l'Ajuntament vilasecà. En aquest període han impulsat, entre d'altres coses, un total de 85 mocions. Defensen que són el grup de l'oposició que més feina han fet, quantitativament parlant. Hem presentat un total de 84 proposicions, propostes de moció, de les quals s'han aprovat una tercera part, però sí que és cert que d'aquesta tercera part moltes no s'han executat. També hem presentat diferents demandes, denúncies, apel·lacions, un seguit de recursos, i bé, el que hem dit, i amb dades empíriques a la mà, és que som el grup de l'oposició que considerem que més feina, quantitativament com a mínim, hem realitzat. Junts per Valls ha escollit l'entorn de l'edifici històric de la Biblioteca Popular per presentar el seu argumentari en matèria de cultura. La llista encapçalada per Dolors Ferrer dibuixa propostes que volen incentivar la capacitat creativa individual i reforçar el paper d'equipaments com la biblioteca i el Museu de Valls. Junts per Valls proposa en el seu programa electoral obrir una línia d'ajuts a la creació amb la voluntat de donar cobertura als artistes locals i fomentar la creativitat artística. Preveuen també que les residències artístiques que ja es duen a terme els últims anys al Teatre Principal es puguin ampliar a altres dependències culturals com la biblioteca o el museu per donar cobertura a altres disciplines creatives. És un dels principals arguments de les polítiques culturals del grup que defensa la continuïtat d'un model que ha posat en valor, diuen, el patrimoni cultural i festiu de la ciutat, potenciant i fomentant la participació a les festes de Sant Joan i Santa Úrsula. Volem seguir apostant per la recuperació del patrimoni, pel ritual de la festa, que en els últims anys també amb el conjunt d'entitats s'hi ha fet un gran esforç, i també volem posar en valor un segell que creiem que és important, que és el de Valls com a ciutat de patrimoni immaterial. Creiem que tenim moltes expressions importants, els castells és una d'elles, però també el conjunt de la nostra cultura popular, i creiem que és important, doncs, fer marca, fer segell d'això, que la nostra ciutat es doni a conèixer també arreu com una ciutat important de patrimoni immaterial i de cultura. Des de Junts per Valls es destaca la importància que ha de tenir el posicionament del Museu Casteller, però s'incideix també en l'ampliació del Museu de Valls, que asseguren, a banda de poder encabir el seu espai expositiu, un de permanent dedicat als artistes locals, també s'ha de concebre com un equipament que aculli també altres espais expositius a diversos indrets de la ciutat sota el seu segell. L'obertura intensiva de la biblioteca, també en horari nocturn durant les èpoques d'exàmens, és una altra de les propostes que contempla el programa electoral de la formació encapçalada per Dolors Ferrer. La candidatura del PSC a Valls proposa accions estables al llarg del proper mandat per dinamitzar el comerç de la ciutat i ajudar els comerciants a adaptar-se als nous hàbits de consum. Per això volen impulsar un web que pugui ser un aparador digital. A més, la formació de Rosa Maria Ibarra també promet facilitar l'alta de nous establiments i posar subvencions a disposició dels comerciants.
si tenim un comerç de proximitat fort, tenim uns barris forts i uns barris dinàmics, no? I per tant nosaltres creiem que hem d'apostar per aquest tipus de comerç, però que els hi hem de donar les eines perquè aquest comerç sigui viable, no? I com deia l'aparador digital, facilitar activitats perquè la gent surti al carrer, perquè la gent es passegi i perquè la gent pugui comprar. El Partit Socialista també va presentar la candidatura per les municipals a Torredembarra. Vale Pino repeteix com alcaldable dels socialistes que esperen treure rèdit electoral del seu pas pel govern torrenc durant la passada legislatura. L'acte va comptar amb la presència del diputat del Parlament Carles Castillo i del congressista electe a Madrid, Paco Aranda. Els socialistes es destaquen com una opció que garanteix l'estabilitat i la continuïtat, diuen, dels projectes que han engegat aquesta legislatura. Amb aquesta acció que hem fet de govern, el que veiem és la voluntat d'impulsar Torredembarra per conquerir un futur millor de la millor manera possible i sobretot estable. Hem de pensar que Torredembarra no acaba un mandat des de fa 20 anys, aquest serà el primer, i això s'ha traduït clarament en una estabilitat que li ha donat millors serveis, més inversions. Davant d'un calma i en ple, avui Democràcia va presentar la seva llista per les municipals amb l'objectiu, diuen, de continuar treballant per Torredembarra des del municipalisme. Som gent de la Torre, que estimem la Torre. Alguns no han estat mai en política i tots s'han posat a favor doncs, aquest partit, perquè doncs, som un partit municipalista on el que priva, el que va pel cap damunt de tot és el treball i l'honradès. M'he sentit feliç fent aquesta feina. No m'he sentit satisfet o content, m'he sentit feliç. En el futur els hi puc arribar a expressar que estic segur que mai defensaré res meu amb la mateixa força i el mateix coratge que he defensat allò que és de tots. I he assumit el que ha calgut en cada circumstància, riscos i servituds. Però tot això m'ha fet immensament feliç. Moltíssimes gràcies a tots vostès, els que avui ens acompanyen, des del públic, perquè ens acompanyen en el que de ben segur serà el darrer ple del mandat i m'acompanyen a mi i a alguns companys més en el que serà el darrer ple de la nostra vida. És el discurs de comiat de Josep Poblet en l'últim plenari de la legislatura a Vila-seca. Enrere queden 26 anys com a alcalde i 6 més com a regidor. Després de presidir més d'un miler de juntes de govern i més de 400 plenaris del consistori, Poblet es retira de la política. Ho va fer en una sala de plens que es va posar dempeus per acomiadar-lo. Comiat en un plenari que també va servir per conèixer els números de l'últim exercici a Vila-seca. El govern de Poblet ha tancat el curs amb superàvit. Josep Poblet deixa l'alcaldia de Vila-seca amb els deures fets i un superàvit pressupostari l'últim any de 6 milions d'euros, amb un romanent acumulat de 26 milions. Aprofitant el rendiment de comptes de la liquidació que es va presentar al teòric últim plenari de la legislatura, s'assegura des de l'àrea d'Hisenda que s'ha complert el pla econòmic financer engegat l'any 2017, un any abans del previst. El positivisme del govern contrasta però amb les crítiques de l'oposició, que es pregunta per què és necessari tancar el curs amb grans superàvits quan es podria invertir més en uns serveis socials que Vila-seca en Comú o Ciutadans, entre altres, veuen infradotats. Vila-seca ha evolucionat molt, si diem el contrari faltaria amb la veritat, però és cert que no ha evolucionat amb la part social. Som una població que tenim un govern que ha estat durant anys un cor de pedra, i això s'ha de solucionar. Creiem que tenim moltes més possibilitats de fer moltes més coses i hi ha molta feina per fer. Des del govern, però, s'apunta a la necessitat de generar superàvit com una eina per tenir múscul per invertir en equipaments pels quals no arribarà inversió externa, sense haver-se d'endeutar. La nostra visió és que les finances municipals han de mantenir sistemàticament un superàvit. Aquest superàvit vol dir que els ingressos corrents superen les despeses corrents i les amortitzacions i aquest marge ens permet invertir. Estem en una situació actual en la qual afrontem dues inversions de moltíssima entitat, que són conegudes per tots vostès i que s'han comentat repetidament, que són, com saben, el celler cooperatiu i després la remodelació dels espais esportius.
El titular d'Hisenda va assegurar que si el govern no ha determinat el destí del superàvit és per deixar les mans lliures al futur govern perquè ho decideixi. El que s'hi ha deixat lligat l'últim govern de Josep Poblet és el conveni de col·laboració entre la Diputació i l'Ajuntament de Vilaseca per donar continuïtat als ensenyaments de l'Escola i Conservatori de Música. Aprovat per unanimitat. Jaume Pujol ja té substitut l'arcabisbe de Tarragona, que va anunciar la seva renúncia al càrrec per motius d'edat en una setmana convulsa pels casos d'abusos sexuals a l'arxidiòcesi. Serà rellevat el 8 de juny. Serà rellevat pel capellà gironí Joan Planelles, degà de la Facultat de Teologia. L'empordanès Joan Planelles i Bernosell, prevere de la diòcesi de Girona, serà el nou arcabisbe de Tarragona en substitució de Jaume Pujol, que deixa el càrrec per jubilació. La Santa Seu ha fet públic el nomenament aquest dissabte al migdia, però Planelles exercirà a partir del 8 de juny, quan prendrà possessió en un acte a la catedral de Tarragona. Nascut a Verges, Joan Planelles ha estat rector de nombroses parròquies i actualment, amb l'edat de 64 anys, és degà de la Facultat de Teologia de Catalunya i director de la Revista Catalana de Teologia, un perfil intel·lectual i acadèmic que ha destacat el fins ara arcabisbe. Després d'haver sonat altres noms, com el bisbe de Barbastre Montsó, Jaume Pujol ha celebrat l'elecció de Planelles. S'han dit tantíssimes coses diferents, doncs va haver un bisbe, un prevere de la nostra terra, del país, que coneix molt bé el país, que se l'estima molt, que, bueno, que a mi em sembla que és una persona que és molt vàlida, no?, per aquest càrrec. Jo penso que és una persona, i insisteixo, jo crec que intel·lectualment és una persona molt, molt potent, però també és un senyor molt, molt, molt amable, no?, vull dir, molt carinyós. La jubilació de Pujol arriba en plena polèmica pels casos d'abusos sexuals i les seves declaracions en les quals va restar importància als fets. Planelles arriba, doncs, en aquest context agraït per la confiança del Papa Francesc i amb respecte per la responsabilitat d'assumir aquesta tasca en un temps que no són fàcils per l'Església. Demana encara els casos d'abusos amb justícia, misericòrdia i transparència. Potser l'Església ha quedat tan astorada davant aquests temes que ens ha faltat una capacitat de reacció. I misericòrdia també amb els que han abusat, perquè d'alguna manera, a part de... He parlat abans de justícia, però també misericòrdia. Com? O sigui, com es pot rehabilitar una persona que ha comès aquests actes? Joan Planelles també ostentarà el títol de primat de les Espanyes i la presidència de la Conferència Episcopal Tarraconense, uns càrrecs dels quals Jaume Pujol s'acomiadarà l'1 de juny presidint una missa a la catedral. Després d'això, el que hi ha estat arcabisbe en els darrers 15 anys abandonarà la ciutat, possiblement per ingressar en un centre de l'Opus Dei a Barcelona, tot i que li agradaria ser enterrat a Tarragona. Pujol s'ha mostrat satisfet pel seu pontificat i agraït al suport rebut. Me'n vaig tranquil, vull dir, també, i sense cap cosa rancúria al cor. Només jo, si ho fes algú, pues, li demano perdó de tot cor, li ho he dit amb alguna persona personalment, i per tant, pues, lo de més, pues, endavant, continuar el treball. Jaume Pujol va presentar la seva carta de renúncia el 8 de febrer, en fer els 75 anys, com dicte el dret canònic. Avui Tarragona ha rebut la visita del Premi Nobel de Química del 2005, Richard Sroch, en una visita que ha començat a primera hora a la Cambra de Comerç. Allà ha fet una conferència acadèmica molt tècnica dirigida als processos de la indústria química en l'àmbit pel qual va mereixer el Nobel, el seu treball en el camp de la metàstasi olefínica. Sroch, nord-americà, es va doctorar a Harvard el 1971 i es dedica a l'activitat docent. Doncs sí, acaba la setmana medieval i comença Tarracoviva. Anem per parts. El president de la Generalitat, Quim Torra, tancava ahir diumenge la 32a setmana medieval. Després de dues setmanes plenes d'activitats, Montblanc acomiada una edició que retorna a Sant Jordi com a patró de la vila.
Montblanc ha posat punt final a la 32a setmana medieval amb la recreació de les Corts Catalanes del 1414 a l'Església de Santa Maria. Un acte novament emotiu pel que significa acomiadar les dues setmanes més intenses de l'any a la vila ducal, però també per la presència del president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, que va rebre l'espasa d'honor de l'Associació Medieval. Amb l'actual context polític i social, la cloenda va tornar a ser un clam per la llibertat dels presos polítics. Instants abans, el president de la Generalitat va ser rebut a l'Ajuntament de Montblanc per les autoritats locals. La vostra història, les vostres pedres antigues, la vostra gent sempre al costat de la llibertat. Tenir per patró un heroi i Montblanc ens ho recorda cada any. I amb el Sant Patró i Montblanc renovem cada any la seva heroïcitat i la seva lluita. Una lluita que enguany fem per la llibertat. Amb un record emocionat pels nostres presos polítics i exiliats, ells seran lliures i el nostre poble també. Visca Montblanc i visca Catalunya lliure. Des d'aquest dissabte, Sant Jordi torna a ser patró de Montblanc, juntament amb Sant Maties i la Mare de Déu de la Serra. Es va aprovar en el tradicional ple medieval, en què també es va acordar convertir les festes de la Serra en decenals, en lloc de cada 25 anys. En aquesta sessió plenària no hi van assistir els dos regidors de la CUP, ja que critiquen que l'alcalde havia promès sotmetre a votació popular les dues qüestions. D'altra banda, l'entorn del Pont Vell va viure la principal novetat de la Setmana Medieval d'enguany, l'espectacle Justa i Honor, que pren el relleu del torneig medieval. No hi van faltar els enfrontaments entre cavallers, aquesta vegada amb més protagonisme per part del poble. L'assetjament a una dona pertanyent a la noblesa per part d'un dels cavallers va ser el relat de la representació, traïció i, finalment, venjança per part de la noble que mata el cavaller que va treure la vida al seu marit. El darrer cap de setmana també ha tingut altres propostes destacades, com el sopar medieval, que altra vegada va exaurir existències per viure de primera mà un àpat propi de l'edat mitjana. Després de dos caps de setmana, Montblanc posa fi al viatge i el seu passat medieval. I no ens movem de Montblanc ni del seu patrimoni medieval perquè apropar al públic en general, més enllà dels estudis fets per historiadors, aquest patrimoni, concretament el de les muralles, és l'objectiu del llibre Muralles medievals i guerres de setges. L'ha fet el jurista i fill predilecte de Montblanc, Francesc Badia. Es va presentar ahir a la capital de la Conca. Una obra que el seu autor reconeix està dirigida a un públic general i que tingui ganes de conèixer el context medieval. Explicar com eren les muralles, com es construïen, com es defensaven, com s'impugnaven, i a més amb una referència bastant completa amb tot el panorama medieval de lluites i guerres de setge. No és un llibre d'estudi, sinó que és un llibre de divulgació. Tarragona revisita aquests dies el passat roman, una nova edició del Tàrraco Viva. En la 21a edició d'aquesta proposta de divulgació històrica, les ciutats i la seva formació i evolució com a eix de convivència en són les protagonistes. A l'antiga Roma, els rituals formaven part de la vida quotidiana i un fet tan important com el de la fundació d'una ciutat no podia quedar al marge. D'aquesta manera, amb l'espectacle de recreació històrica Roma, fundadora de ciutats, la companyia Nemesis va donar el tret de sortida aquest diumenge a la 21a edició del Festival Tàrraco Viva. Va ser als peus de la Torre de Minerva i de les muralles que envolten tota ciutat romana, on els espectadors que van exaurir les entrades dels dos passis programats van poder gaudir de la recreació fundacional de la capital de l'Imperi Romà. I és que Tàrraco Viva s'endins enguany en el món urbà de l'antiguitat amb l'objectiu d'aprendre del passat per aplicar diferents preceptes en un món actual completament marcat per les ciutats. Pensem que amb una mirada al passat a les ciutats urbanes del món romà, però també d'altres cultures antigues, encara ens poden explicar alguna cosa, encara ens poden ensenyar coses, pel fet de que viure en una ciutat sigui un fet de conviure i no pas una lluita aferrissada. La casualitat ha volgut que aquest 2019 estigui farcit de contestes electorals, un exercici que també es practicava, salvant les notables diferències a la Roma clàssica. També Tàrraco Viva tindrà les seves pròpies eleccions, ja que eren part indissociable de l'organització de les ciutats. Hi havia un cens, havies d'estar censat, hi havia interventors, és a dir, no votaves el que volies, no podies fer trampa. És a dir, estava molt ben pensat perquè la gent no fes trampa. No? I això ens sembla molt a nosaltres. El molt diferent, les campanyes no eren de partit. Eren individuals, cada individu s'espavilava per aconseguir els vots que necessitava per treure, per ser escollit. Des d'aquest diumenge i fins al 19 de maig, el festival oferirà 427 actes en una trentena d'espais i 18 temàtiques diferenciades per a tots els públics.
De seguida tornem amb els esports per recuperar l'èxit del CBT i el fracàs del Nàstic. Els blaus s'han convertit en campions de la Lliga EVA i disputaran la fase d'ascens a l'Alep Plata del 16 al 19 de maig. Els grana, en canvi, l'altra cara de la moneda, ja són matemàticament equip de la segona divisió B després de caure per la mínima davant l'Extremadura al nou estadi. Un cap de setmana de contrastos i d'emocions, especialment pel cantó del Club Bàsquet Tarragona. L'escriptor mallorquí Jaume Poms ha rebut el 29è Premi Pini Soler de Narrativa dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Mentre a Valls, Jep Martí Baiget, el retirat arxiver de Valls, va ser guardonat amb el Ballenc de l'Any a la 36a nit de premis. Premis i reconeixements de seguida, a la segona part de l'informatiu. Fins ara mateix. Solo quiero daros las gracias, ¿eh? El esfuerzo que habéis hecho todos es buenísimo. Quedar campeones, ya lo dije la otra vez que quedamos campeones, porque aquí hay que quedar campeón, campeón y luego campeón. Oye, quedar campeones de algo, aunque sea de lo que sea, siempre es bueno, ¿eh? Així com hem vist, va celebrar el CBT el títol de campió de la Conferència C de la Lliga EVA després de desfer-se del Perdinyes per 72 a 65. Una Final Four al Barris Nord de Lleida que vam narrar en directe aquí a TAC12 i que poden recuperar al nostre web. Berni Álvarez ja sap contra qui jugarà l'ascens a l'Alep Plata. Objectiu aconseguit, evitar el rival més perillós de tota la Lliga EVA, el Gran Canària, i acabar en un grup teòricament més senzill i que creuarà el CBT amb el segon del grup A, l'Ardó, i el tercer del grup B, l'Alcobendas, i el tercer del grup D, l'Algesires. Això evita també que els de Berni Álvarez es vegin les cares amb el poderós Chantada del base tarragoní Adrià Baiget. La final va ser indigna de la Lliga EVA perquè Pardinyes i CBT són dignes de l'Alep Plata. Millor a l'inici i al final, dominador del rebot, inspirat a les acaballes, els blaus o roses, no van perdre l'esperança en cap moment, tot i jugar a pista contrària. Ja han fet història i encara no han acabat. Han fet un esforç excel·lent tota la temporada, espero que el segueixin fent aquestes dues setmanes, i han competit contra grans equips. Avui Pardinyes, a més en baixes, doncs, ha competit moltíssim, el partit se'ns ha complicat moltíssim, i jo crec que podem estar contents del bàsquet que hem vist i contents de l'esforç dels jugadors, tant d'ells com nosaltres. El mareig de Papenbaia, poc abans del final, grogui per l'acumulació de partits i perquè treballa de nit a un hotel, no va impedir que el CBT accelerés el quart període després de desaprofitar 10 punts d'avantatge. Els 19 punts d'Adrià Duc i els 12 rebots de Ferran Torres van dirigir Tarragona cap a una fase d'ascens amb dues seus. Una d'elles podria ser el Serrallo. Ho intentarem. Ara ho estàvem parlant amb el personal de la federació i ells, per seva, ens diuen que posaran tot el que sigui a la seva mà. Per tant, confiem en el seu bon fer. La següent ronda jugarà del 16 al 19 de maig en format de lligueta. El guanyador pujarà i el segon s'enfrontarà en el darrer dia per decidir quins 6 equips pugen a l'Alep Plata. Un dia abans, el CBT va patir com mai per superar el Sant Adrià, superior durant gairebé 3/4 de semifinal, però que en cap moment va escapar-se de manera perillosa al marcador. L'encert ofensiu d'Adrià Duc, de Ferran Torres i especialment de Tugores va evitar la inesperada derrota, amb triomf final per 88-79. Els dos partits del CBT poden recuperar-se sencers al nostre web. L'altra cara de la moneda en futbol, el Nàstic jugarà la temporada vinent a la segona divisió B. No és oficial, però alguns dels rivals de la part baixa encara han de sumar els punts davant l'eliminat Reus Deportiu. Això provoca que a 13 punts de distància del tall, quan en queden 15, el descens sigui inevitable. Els d'Enric i Martín van caure per la mínima contra l'Extremadura. Van mereixer més, però signen uns registres ofensius pèssims i poc habituals al futbol professional, amb poc més de mig gol per partit. Dissabte el Nàstic jugarà de nou a casa davant el Mallorca d'un Vicente Moreno que lluita per pujar a primera divisió. Yo creo que el Nasti ha pasado por momentos difíciles también, se ha rearmado, se ha hecho proyectos nuevos y ha salido adelante. Si esto
acaba en segunda B, pues yo entiendo que el Nasti tiene la capacidad para proponer un nuevo proyecto con serias aspiraciones. Temps ja per la cultura. El Teatre Metropol ha acollit aquest dissabte l'entrega d'una nova edició dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Tres guardons que enguany han anat a parar joves autors. El 29è Premi Pini Soler el va rebre l'escriptor mallorquí Jaume Pons per la seva segona novel·la, Ciutat de Mal. El camí a l'exili d'Antoni Rovira i Virgili va entrar en escena per ser l'eix conductor del lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona, una recreació històrica que va retre homenatge als escriptors i intel·lectuals que van fugir a l'exili durant el franquisme. En aquest escenari, Jaume Pons va recollir el 29è Premi Pini Soler de novel·la per l'obra Ciutat del Mal, que serà publicada per Angle Editors. Es tracta d'una tragicomèdia d'una futura societat dictatorial, una ficció que per Pons ha quedat curta amb el context actual. És una tragicomèdia esperpèntica, de ciència-ficció, distopia que mostra una societat dictatorial i autoritària. Però a mi m'ha passat com en House of Cards quan va arribar en Trump a la Casa Blanca. Vull dir que jo, dintre de la meva ficció, he quedat curt davant de la realitat que estem vivint avui en dia. Els tres premis van recaure en mans de joves escriptors. Pel que fa, el 19è Premi de Traducció va ser pel vellesà Eloi Creus, que traduirà les comèdies Alades d'Aristòfanes, un treball que publicarà Edicions 1984. Xavier Mas és el guanyador del 22è Premi de Narrativa Curta per Internet amb l'obra Geografies de l'Absència. Entre els 190 treballs rebuts, també es va fer una menció especial a Pere Gorgoll i Albert Pardo. Seguint la línia de l'espectacle que va amenitzar la gala de lliurament, els tres guanyadors van tenir un record pels presos polítics i exiliats i també van reivindicar la força de la llengua catalana. Un altre nom propi, el de Jep Martí, veget recentment retirat arxiver de Valls, que ha estat guardonat amb el Ballenc de l'Any a la 36a nit de premis. En total es van repartir una quinzena de reconeixements en molts àmbits, des del periodístic, patrimoni cultural o de comerç, entre d'altres. També es va reconèixer l'Escola Enxaneta l'any del seu 50è aniversari. Amb la música de l'Orquestra Gerard de l'Escola de Música es va inaugurar la 36a nit de premis de Valls. El municipi va reconèixer l'acció d'entitats i ballencs en molts àmbits i amb premis de tota mena. 15 guardons, dels quals destaca el Ballenc de l'Any, atorgat a l'antic arxiver municipal i creador de la plataforma web Clifford, Jep Martí Veget. Sobre l'escenari va agrair el reconeixement, però va carregar contra l'Ajuntament amb el seu discurs per traspassar la gestió de l'arxiu municipal al Consell Comarcal. Va assegurar que el patrimoni fotogràfic de Valls té una importància cabdal en la història de la fotografia catalana i que tancar el servei perjudica la influència d'un fons patrimonial que s'ha de treballar, diu, amb cura i dedicació. El patrimoni fotogràfic de Valls és d'una importància extraordinària i tancar l'arxiu municipal i passar la gestió a un altre ens que no és municipal, jo penso que va en detriment del reconeixement d'aquest patrimoni, tot i que evidentment no dubto que aquest patrimoni allà on ha anat a parar serà ben conservat i estarà ben custodiat. Un altre premi especial de la nit va ser el que van donar a l'Escola Enxaneta l'any que celebra el 50è aniversari. Un reconeixement que, segons la directora del centre, reforça els valors que van fer que pares i mares de Valls l'aixequessin als anys 70. Estem molt contents de que se'ns reconegui aquesta feina que van iniciar ja fa 50 anys una colla de pares i mestres per l'escola en català, l'escola catalana, l'escola democràtica, una escola que en aquells moments, tenint en compte que era el franquisme, no existia a Valls. La vetllada va acabar amb una fotografia de família a tots els premiats i amb el discurs d'Albert Batet, que va assistir per última vegada com a alcalde de Valls. És la celebració que s'ha fet a Torredembarra del Dia Internacional de la Dansa. Diverses coreografies que s'han pogut veure aquest dissabte a la plaça del Castell, just davant de l'Ajuntament. Amb aquestes danses, avui ens acomiadem, que acabem de passar un molt bon dilluns. Fins demà. Que vagi molt bé.